En maig de 1912, la ciutat valenciana d'Algemesí fou epicentre de la premsa estatal, a causa d'un succés particular. Carmelo Vendrell Moreno, de 46 anys, vidu, de professió ordinari, fou acusat d'haver profanat la tomba de la seva esposa i d'haver-ne custodiat el cos secretament dins un arcó en sa casa. El cas suscità un gran renou. Uns consideraven el delinqüent un degenerat i altres, especialment les dones, les culpaven per haver actuat per amor, segons s'havia declarat ell davant el jutge. En el present treball analitzem els fets i l'impacte que tingueren a través de la premsa de l'època i de la documentació observada a l'Arxiu Municipal d'Algemesí. Un expedient de depuració obert per l'alcaldia al soterrador León Serrano, amb l'objectiu d'aclarir si participava en l'exhumació il·legal comesa pel marit de Joaquina Ferrís, que havia mort feia quasi 2 anys, el 5 d'agost de 1910. Abans de continuar, voldria assenyalar que les dades personals dels protagonistes d'aquest treball les hem extret de notícies que són d'accés públic disponibles a la Biblioteca Virtual de Premsa Històrica del Ministeri de Cultura del Govern d'Espanya. Tanmateix, a causa de la normativa de protecció de dades, no hem pogut tenir accés als noms de les persones a les quals es fa referència a l'expedient que es conserva a l'Arxiu Municipal d'Algemesí, que he esmentat adés. El dissabte 18 de maig de 1912, el diari El Pueblo es feia ressò d'un esdeveniment misteriós esdevingut a Algemesí. Segons el corresponsal d'aquella ciutat de la Ribera del Xúquer, el dia anterior començà a circular un rumor que pertorbà la tranquil·litat del pacífic veïnat del carrer Gamieta. En la casa número 1 d'aquest carrer, propietat de Carmelo Vendrell, de professió ordinari, acabava de ser descobert un cadàver. Tot semblava indicar que era el de la seva esposa i que el vidu havia de ser enterrat, mogut per la desesperació, per endur-se-la a sa casa i tenir-la a prop dins un arcó de fusta. Com es destacava en la notícia esmentada, el macabre esdeveniment fou objecte de moltíssims i enfrontats comentaris, ja que el jutge encarregat de la instrucció del sumari guardava impenetrable reserva, segons la premsa. El cas adquirí una gran notorietat i al periòdic La Correspondencia d'Espanya d'aquell mateix dia es publicava la versió dels fets segons la qual el Poder Judicial havia ordenat la detenció de l'ordinari, de la seva filla i d'una dona, de la serventa, que vivien amb ells. De la declaració del presumpte delinqüent es destacava que reconeixia que el cadàver trobat en sa casa era efectivament el de la seva dona, però que no considerava que allò fora un delicte. Que ell estimava tendrament la seva esposa, que va morir de mort natural, i ell, incapaç de sofrir una separació tan dolorosa, es posava d'acord amb el soterrador del cementeri per endur-se el cadàver a sa casa a l'objecte de no separar-se mai del cos de la seva estimada. Davant aquella estranya explicació, el jutge n'ordenà l'empresonament provisional. L'endemà mateix, el Pueblo ampliava aquesta informació i a partir, segons el corresponsal de fonts directes, el diari assegurava que no s'havia comès cap crim, sinó que es tractava d'una butxeria perpetrada a causa d'un extraordinari amor conjugal. De com s'apoderà del cadàver el desesperat viudo, se'n feren ressò l'esmentat diari, El Pueblo, i les províncies. Així compartisc ara les imatges de les 2 primeres notícies que tenim sobre aquest cas. Segons la informació reportada pels diaris, Joaquina Ferrís morí l'estiu de 1910. El traspàs afectà de tal manera el marit que aquest patí un trastorn mental i el gener de 1911, aprofitant una nit de tronades, se n'anà d'amagat al cementeri, saltà el mur, descobrí la tomba de la seva dona, va treure el cadàver i l'embolicà en una manta. Recobrí de nou la fossa i carregà la despulla fins a sa casa. Pensant en guardar en un lloc secret i estalvi el cos, el tancà dins un arcó que tenia en la cambra. Per les nits, per evitar ser descobert, Carmelo Vendrell obria l'arcó i contemplava el cadàver.
La filla de l'ordinari, que segons els periòdics s'anomenava Joaquina com sa mare, i segons altres es deia Pepita, la filla, ignorant el que hi havia dins aquella caixa de fusta, encuriosida per l'olor indefinible que desprenia, segons ella, sol·licità diverses vegades a son pare les claus per obrir-la, amb el pretext de guardar-hi roba. Una de les primeres diligències que ordenà el jutge va ser comprovar si efectivament el cadàver era el de la muller de Carmelo. El pare d'aquesta, segons assegurava el diari, sembla que aportà dos detalls precisos, que la seva filla tenia una dent postissa i que el dia que la soterraren, el vidu li tallà una trena de cabell seu com a recordatori. Ambdós detalls foren confirmats. Una altra diligència efectuada i que acabà per confirmar els fets consistia en treure el taüt de la fossa de Joaquina i comprovar que estava buit. Com a resultat d'aquelles indagacions, la presó provisional queda reduïda a Carmelo Vendrell i al soterrador, sospitós d'haver col·laborat amb el primer. El diari Les Províncies, del 19 de maig, destacava l'emoció que regnà en Algemesí durant les hores posteriors al descobriment del cos, tot destacant l'horror i la fantasia del veïnat que no tardà a crear i difondre extravagants històries dignes de Poe, segons el periodista, el qual ràpidament rebaixava les expectatives dels lectors àvids de truculència, confirmant que aquell delicte tenia l'origen en la passió més excelsa que existia, l'amor. I que si bé podia resultar repulsiu davant els lectors i era convenient que fos castigat, qüestionava si no seria més convenient mirar-se aquell pobre vidu boig d'amor amb pietós terror i commiseració. Ara passaré a parlar-vos ràpidament dels fets. Segons la premsa de l'època, fonamentalment la crònica que publicà Les Províncies, aquell fet es descobrí de la manera següent. Carmelo Vendrell havia decidit traslladar la seva residència a València. L'ajudava a preparar la mudança a la seva filla, de 14 anys o de 7 anys també, segons altres notícies, la qual, mentre guardava la roba per a la mudança, li demanava a son pare la clau de la misteriosa caixa que guardava la pallissa i què era el que contenia. El pare contestà que era una caixa molt vella i que només contenia draps, però que havia perdut fa temps les claus i que no es preocupara, que no li feia falta per al trasllat. La filla, encuriosida, insistí en obrir-la, però el pare tingué un canvi repentí d'actitud i li manà que per res del món la tocara i que s'apropara a ella. La filla, sospitant que l'evasiva resposta i la prohibició del pare manifestaven un interès ocult, aprofità quan se n'anà per avisar un ferrer, de nom Salvador Gomis, perquè desforrellara la caixa. I del que s'esdevingué a partir d'aleshores tenim dues versions publicades a la premsa. La primera, reportada per Les Províncies, és que el ferrer obria el pany de la caixa i sense arribar a obrir-la, tal com li havia indicat la jove, un cop acabada la feina, es disposava a anar-se'n. I fou en aquell instant quan el germà menut d'ella, de Joaquina, o de Pepita, que estava jugant prop de l'arcó, l'obrí. I en descobrir el macabre contingut, començà horroritzat a donar veus, dient que allí hi havia un mort. La germana que estava acomiadant el ferrer va creure en els primers moments que es tractava d'una broma del menut, però davant la insistència d'aquest afirmant que era cert i davant el terror que reflectia el seu rostre, procuraren tranquil·litzar a la criatura dient-li, segons reproduïa el diari, «Bobo, no t'assustes, t'haurà paregut a tu». El menut els demanà que pujaren a la cambra a comprovar-ho per ells mateixos, i així ho feren. Obriren la caixa de nou i l'estupor fou grandíssim quan veieren que, en efecte, allí dins hi havia una persona morta. La segona versió és la del corresponsal del pueblo, que indicava que havia pogut parlar amb la filla de Carmelo i s'apartava de Les Províncies en què el cadàver fou descobert al paller del corral i que per voluntat del ferrer que cridà la filla, abans d'obrir la caixa, ella demanà, en qualitat de testimonis, que estigueren presents dos pintors que allí estaven pintant en sa casa i que de la impressió del descobriment el ferrer caigué malalt. Respecte de les declaracions de l'investigat, la premsa també informava que a l'endemà d'haver escalat la tàpia del cementeri i extraure el cadàver de l'esposa, com que la terra estava humida, l'encarregat municipal havia observat petjades de passos. Aquest aspecte el podem confirmar
perquè es practica un expedient de depuració a l'encarregat municipal del cementeri i la crònica del pueblo continuava criticant que el soterrador havia informat l'alcalde que era carlista i que aquest no havia fet res per aclarir el cas. Suposem que per aquesta mateixa acusació, l'alcalde d'Algemesí, Francisco Polo, resolgué incoar un expedient de depuració de responsabilitats al soterrador, document que es troba a l'Arxiu Municipal d'Algemesí. Gràcies al qual sabem que en novembre de 1910, 3 mesos després d'haver mort Joaquina, l'algutzir trobà la terra que cobria la seva sepultura remoguda. La retirà fins a arribar al fèretre, però no l'havien obert. Al mes següent observà una altra vegada el mateix i tornà a comprovar-ho amb el mateix resultat. Intranquil, ho comunicà al rector d'Algemesí, el qual indica que si detectava cap altra anormalitat a partir d'aleshores, donarà avís a les autoritats. Altres detalls reportats per la premsa eren que temps enrere, ja vidu, Carmelo Vendrell havia preguntat al soterrador com s'ho arreglava per a no percebre l'olor de la putrefacció dels cadàvers. I també, per preguntes que feia als amics sospitoses, intuïen alguna cosa, però els amics no podien creure que haguera desenterrat el cos de la seva difunta esposa. Com ja hem assenyalat adés, fou el Ferrer, avisat per la filla de Carmelo, qui avisa al jutge, i com a primera providència, Rafael Presència, que va ser el jutge municipal, ordenà la detenció de la filla, de la serventa que vivia amb ells, i la de Carmelo, que fou detingut aquell mateix dia quan tornava a casa de treballar. Ja en les primeres diligències, l'ordenari manifestà, com hem dit, que el cadàver era de la seva dona i que era tan gran el dolor que sentia per la separació i sentia per ella un amor tan intens que necessitava tenir-la a prop seu i la desenterrar per endur-se-la a casa. A partir d'aquest moment, la instrucció del sumari tindria lloc al Sira i aquella mateixa nit es traslladà el cadàver als locals de l'audiència i el jutge dictà un acte posant en llibertat a la filla de Carmelo i a la serventa. Quant al reconeixement del cadàver, no fou complicat, perquè a banda dels elements probatoris que es tenien, és a dir, la dent postissa i la falta d'una tena dels cabells, segons indicava la premsa, sembla que la cara no la tenia descarnada fins al punt de fer-la irreconeixible i el cos encara conservava carn al pit. Segons la crònica del poble del 19 de maig, la descripció del cadàver es corresponia al d'una dona de 35 o 40 anys, vestida amb camisa, xambra i sinagües, sabates de cuir i mitges negres, tot completament xopat pels líquids de la putrefacció. Per disposició judicial, el cos fou soterrat al mateix lloc on havia estat extret i la Guàrdia Civil traslladà l'ordinari al soterrador a la presó d'Alzira. Mentrestant, aquell esdeveniment era a Algemesí el tema de totes les converses i inicialment circulaven rumors que el cadàver presentava 2 ferides d'arma blanca. Una altra versió apareguda a la premsa és que tenia una ferida al coll, però que aquesta versió fou aviat desestimada per la publicació de les diligències judicials a la premsa. Però així tot, rapidíssimament, els mitjans de la resta de l'Estat que se'n feren ressò s'apressaren a convertir els fets en llegenda. El diari La Rioja de 19 de maig afirmava que el profanador de la tomba es feia acompanyar de dones de vida alegre que portava de València a Algemesí, on passaven la nit entregats, segons el diari, a repugnantes bacanales. El Tiempo, diario independiente, d'aquell mateix dia, enriquia aquesta versió afegint que l'inconsolable enamorat totes les nits obria l'arcó, besava el cadàver i es passava les hores velant-lo. El telegrama del RIF d'aquell mateix dia també afirmava que la filla, colpejada per l'emoció de descobrir el cadàver, caigué a terra presa d'un síncope. El Heraldo de Madrid anà més enllà i, a banda de presentar el vidu com un home de vida dissoluta, transcriví suposadament la declaració de Carmelo en el jutjat en primera persona, paraules que pronuncià suposadament, insistim,
segons publicava aquell diari, sense donar mostres de nerviosisme. Y ahora les llitjo. La muerte de mi compañera me produjo impresión tan tremenda que yo creí morirme. El tiempo no mitigaba mi dolor y yo no podía vivir sin ella. Una noche, el 8 de enero de 1911, me encaminé al cementerio. Me dirigí a la sepultura donde se encontraban los restos de mi esposa amada. Cavé hasta poner al descubierto el ataúd, abrí saqué el cadáver y cargándomelo al hombro lo llevé a casa. Ya en mi domicilio busqué un cofre, coloqué allí el cadáver y desde aquel día todas las noches iba a pasar un gran rato en compañía del cadáver. Solo de esta manera encontraba yo consuelo a mi dolor, ya que no podía ver viva a mi esposa. Segons la crònica de l'endemà 20 de maig del pueblo, el soterrador era posat en llibertat i el diari insistia en la inoperància del govern local per no haver investigat el cas quan aparegueren indicis. També avançava que seria posat en llibertat Carmelo sota fiança. El jutge sembla que havia considerat un atenuant la desbordant passió amorosa que l'impulsà a cometre aquell delicte. Segons reportava la correspondència d'Espanya, de 26 de maig, el dia anterior, és a dir, una setmana després d'haver sigut empresonat, Carmelo va ser posat en llibertat. Segons el diari, va ser rebut pel veïnat amb grans mostres d'afecte, disculpando su proceder, especialmente las mujeres, diu el diari. És important destacar que la correspondència de València del dia anterior, 25 de maig, indicava que les dones eren les que amb més entusiasme disculpaven el delicte comès, impulsat per l'entranyable amor que professava el pobre vidu a la seva dona. El diari La Ocurrencia, de 24 de maig de 1912, publicava una notícia que era il·lustrada del fet. Així teniu la notícia il·lustrada i, segons indicava el Heraldo de Madrid, en març de 1913, el 28 de març de 1913, va ser absolt. Pareix ser que el judici es va fer dies abans que aparegués aquesta notícia i el jurat pronuncià veredicte d'inculpabilitat i fallar absolutòriament. Volem concloure que ens trobem davant d'un cas peculiar de preservació d'un cos humà mort, però que no està associat a creences religioses o tradicions culturals ni a l'exhibició amb finalitats científiques, educatives, ideològiques o comercials, com s'esdevingué al món occidental en el segle XIX. Perquè llavors la convicció que el progrés científic podia exercir el seu domini per tot allò que estudiava, fins i tot l'ésser humà. I això, per exemple, justificava l'exposició de cadàvers embalsamats en museus. En aquest cas, es tracta d'una exhumació per amor. Respecte a altres casos relacionats amb el d'Algemesí, tenim també que a partir del treball de Luis Ángel Gómez, La niña, tragedia i leyenda de la hija del doctor Velasco, aquest autor es fa ressò de 3 casos de necrofília documentats al seu torn per Joanna Evenstein, autora del llibre de Anatomical Venus, en què, en aquests 3 casos documentats, la relació entre els participants és la d'amants. Un primer cas és del segle XVIII, de Martin Van Buchel, que demanà al cirurgià escocès William Hunter que embalsamara el cos de la seva difunta esposa Maria perquè li fera companyia i poder exhibir amb notable satisfacció el seu cos. Unes fonts assenyalen que en sa casa i altres que en el local on exercia de dentista. Un segon cas es documenta un segle després, ja en el XIX, on Pauline Henkel von Donnersmarck, d'origen rus,
que era una famosa prostituta a París i allí se la coneixia com Esther Lachmann, només morir el seu marit, un noble alemany cosí d'Otto von Bismarck, que li diuen Guido Henkel von Donnersmarck, conservar el cos de la seva esposa al castell polonès de Neudeck en una habitació oculta dins un recipient amb alcohol. I el tercer i últim exemple és el del radiòleg alemany Georg Kaltanzer, que emigrà als Estats Units el 1926. Allí s'enamorà d'Helena Milagros Hoyos, que moria als pocs mesos d'haver-se conegut. En abril de 1973 robà el cadàver i el traslladà a sa casa, al igual que en el cas que ens ocupa. El cos s'havia descomposat, però el recomposar i substituir la pell per cera. Així teniu una fotografia del cadàver d'Helena que es va fer a la funerària quan es descobrí el cas. La imatge és de Florida Keys Public Libraries i es troba a la Wikipedia. Què comparteixen aquests tres casos amb el de Joaquina Ferrís? La part activa de la història, homes que no accepten la pèrdua física de les seues estimades, no renuncien a contemplar els seus cossos. Tampoc no consenteixen que aquests desapareguen mentre ells tinguen vida per a gaudir de la seva presència. Fins que muiguen, ells, només ells, seran els únics que cuidaran dels cossos de les seues estimades. Només ells, també, seran els únics que les visitaran. Per contra, els personatges passius són els éssers estimats, en aquest cas dones, ara ja inànimes. I l'entramat que dona forma a tan singular comportament se sustenta sempre en un vincle amorós que no es deté davant la mort. Això és tot. Moltes gràcies.